passa, que realment Espanya sempre ha tingut un problema a Catalunya, perquè o directament proveix la Generalitat, o quan existeix la Generalitat, tots els seus presidents, la majoria, acaben a l'exili o a la presó. Vull dir, realment, la relació de Catalunya i Espanya, si més no, és complicada, o com a mínim no sabem com concretar-la, no? Has parlat amb gent de la iniciativa, amb milions que ja estan aquí. No sé, sensació de ràbia, ganes de plorar, què? Indignació, no, ganes de plorar, no, molta indignació. El que passa que els que d'alguna manera estem una miqueta plorant intentem mantenir el cap una mica fred perquè la gent està molt esvolutada i el que volem és fer les coses com sempre hem fet, mobilitzacions pacífiques i no violentes, i toca tenir el cap fred. Costa, però costa. Esperàveu que avui acabés passant això? Home, coneixent el fiscal Maza, sí. I, òbviament, i tal com ho diré aquí, si aquest fiscal, que a més està reprovat pel Congrés espanyol, tingués la mateixa senya en perseguir delinqüents, allò de perseguir polítics catalans, els que haurien a sota real seria mitja Moncloa, no el govern de la Generalitat. Hi ha una mica de confusió perquè hi ha una manifestació en teoria convocada diumenge, però sembla ser que és diumenge, que no sé dia si... 12. Dia 12 s'està convocant una manifestació, però no tinc massa dades, perquè s'està improvisant tot. Hi havia molta gent que ja deia que en tot el que estem vivint ara, manifestacions casolades ja es queden una mica curtes i que demanaven accions més contundents. No sé si és de l'ANC o esteu plantejant. Entenc que sí, però també entomem aquesta situació com una provocació, no? No perdem de vista que el que és més important de tot ara és guanyar sobradament les eleccions del dia 21 de desembre, perquè, òbviament, per nosaltres i per ells ho reconeguin o no ho reconeguin, seran plebiscitàries. I, per tant, no perdem el món de vista, aquest és el nostre objectiu i cap aquí anem. Pel camí ja mirarem què anem fent. Començarem per fer manifestacions normals i ja veurem si fem alguna mobilització més o bé posem tota la carn a la graella per guanyar les eleccions. Una vaga general? Està sobre la taula, però de moment a curt termini no es contempla. El que podria dir que les eleccions del 21 de desembre legítimes per la situació es pot desmembrar, diguéssim, la unitat de sobiranistes? És que il·legítima és tot l'article 155, és il·legítima, és a dir, no tenen potestat per destituir el govern de la Generalitat. Li poden donar instruccions, però no es poden destituir. I, per descomptat, no tenen poder per convocar eleccions autonòmiques, perquè això, sobre la pròpia llei de Constitució espanyola que tant defensen ells, és una potestat del president de la Generalitat i de ningú més. Per tant, són il·legítimes, però nosaltres hi anirem i les guanyarem. No hi ha un cop, però, que es desfermenti la unitat o no? No, en absolut. I amb pressions com aquestes encara l'hem fet de ser més. I estic segur que serem una roca inamovible i que no pararem i estarem tots fins al final, fins que el nostre país sigui lliure i no tornarem a tenir mai més un polític català a la presó o a l'exili, que ja està. Molt bé, gràcies. Doncs, evidentment, avui és un dia molt trist, molt dur per tots els demòcrates. Qualsevol persona que tingui una mínima consciència de drets humans, de país, no pot sinó indignar-se. És, de totes maneres, una indignació que no podem deixar que sigui desànim. Ara més que mai hem d'estar junts, hem de treure els nostres presos de la presó i hem de guanyar-los a tots els arreu. Hem de guanyar el feixisme, perquè estem parlant de feixisme, als carrers i també a les urnes, a totes les files. Per tant, s'obre un moment que té una part dura i dolorosa, però que també ens esperona a lluitar més fort per un objectiu que no és altre que la república i la llibertat. Ara mantenir la calma, costa, no? Vull dir que... Ara... Bé, la calma la mantindrem sempre perquè som un poble pacífic, perquè estem guanyant tot aquest procés pacíficament i acabaré pacíficament. Va començar molta gent junta i acabarem encara més gent del que vam començar. Sempre pacíficament. Gràcies. Gràcies. Bé, bona tarda, per dir-ho d'alguna forma. Avui ens trobem en un dia especialment difícil, especialment dur, amb el que sobretot el que s'ha demostrat és l'estructura mental de l'estat espanyol. Quan nosaltres pensem de quina manera actuarà l'estat espanyol,
sempre han de preveure les pitjors dels escenaris, les pitjors de les circumstàncies. I això és el que ha passat avui. D'una manera absolutament arbitrària, injusta i legítima, han pressionat el nostre govern. Això ha de servir perquè Europa vegi com es gasta el seu soci espanyol, Espanya, com es gasta, quin nivell de democràcia, quin nivell de llibertats respecte a l'estat espanyol. I això ens ha de servir per continuar una tasca que mai ningú va dir que seria fàcil, ningú. Tots sabíem que era complexa i avui en dia avui forma part doncs, tot aquest entramat, tota aquesta feina dura i àrdua que han d'assolir fins al dia important, que és el proper 21 de desembre, amb la que s'ha de demostrar el país, el nostre país, ha de demostrar la seva capacitat d'exercir la democràcia, el proper 21 de desembre. Companys, un dia trist avui,
un dia trist avui perquè no pot esperar, perquè sabent com actuen aquesta gent, és menys ignominiós ni és menys dolorós. Realment, Espanya té un problema molt gran en Catalunya. La meitat de la seva història ha tingut prohibida la Generalitat i quan ha assistit la Generalitat, la immensa majoria dels seus polítics acaben o a la presó o a l'exili. Realment, no ens entenem. Fiscal Maja, si posessis la mateixa saia en buscar delinqüents, qui estaria a la presó seria la meitat de la Moncloa i no el Parlament de Catalunya. Sabeu com ho sentiu? El cos us demana fer coses. Us hem de demanar el cor calent però el cap fred. Ens estan provocant. En principi, mantindrem les mobilitzacions al carrer. Ja us anirem explicant. Ja veurem si fem alguna actuació una mica més gran endavant. No ho sabem. De moment mantenim. Ens curarem de la tristesa perquè hem anat regant
al jardí de la melancolia. Per al president Jordi Cuixart, per al president Jordi Sánchez, per al vicepresident Oriol Junqueras, per al conseller portaveu Jordi Turull, per al conseller Raül Romeva, per la consellera Meritxell Borràs, pel conseller Joaquim Forn, per a la consellera Dolors Bassa, per al conseller Carles Mundó. Nosaltres els vam escollir. Volen seguir provocant a les estacions, als aeroports, al carrer,
i no els deixarem perquè no caurem en la seva trampa, perquè som gent pacífica, perquè vam començar aquesta revolució amb el somriure i amb el somriure l'acabarem. Tots farem moltes coses, tots fareu moltes coses, però les hem de fer de manera endreçada, com les hem fet sempre. I per tant estem intentant que a partir de demà aquest país doni una lliçó més al món de com actuem els catalans. I per tant ens hem de preparar per aquesta lliçó. I ens hem de preparar amb disciplina, amb rigor, perquè em sembla que hem de començar a aturar aquest país. Exigir unitat a totes les forces polítiques i a totes les entitats. Que ningú vagi a la seva, que ningú vagi descoordinat, perquè som un sol poble i amb aquest sol poble tirarem endavant i proclamarem quan toqui, a partir del dia 21, la República Catalana. El que ha passat avui és molt i molt greu.
mobilitzades. Per tant, el que queda clar és que aquest poble s'ha de tornar a mobilitzar com ho han fet l'1 d'octubre i com ho han fet el 3 d'octubre. Per tant, senyors i senyores dels sindicats, facin el favor de convocar una vaga general, com a mínim d'una setmana, i pareu el país ja! Visca el poble, visca la terra! Emocions. Fa molt poc estàvem celebrant la proclamació de la República i crec que el nostre esforç ha d'estar present aquell dia, perquè tenim una República proclamada, tenim un president de la República a l'exili i tenim un govern de la República a la presó, i això no podem perdre de vista. Pitjor que es pot fer a un poble, ha violat les seves institucions, ha posat en mans de covards i de lladres que ningú ha triat el poder d'aquest país, i això no ho permetrem. S'ha demostrat, com hem dit tantes vegades, que això anava més enllà d'independència sí o independència no. Això va de república i de democràcia. De qui està al costat del poble, al costat dels nostres governants empresonats, o qui està al costat dels feixistes, o les manifestacions de feixistes. D'aquesta història, aquest procés d'independència el va començar molta gent junta i l'acabarem encara més gent junta. Us dic una cosa que m'acabo d'assabentar. Fa poca estona, l'alcalde de Terrassa, del PSC, ha estrifat el carnet del partit al voltant de el nostre govern, a la gent que tant ens estimem. Perquè quan dius Junqueras,
La revolució és una cosa d'amor. I nosaltres, els nostres governants i els nostres Jordis, sobretot, ens els estimem molt. Els estimem a tot el cor perquè sabem que el que estan fent ho estan fent per tots nosaltres. Companys, no baixem la guàrdia, no els deixem desanimar. L'excepció no pot ser desànim, ha de ser energia, ha de ser força, ha de ser guanyar els carrers i guanyar les urnes. Visca la República! Que duren mesos i encara hi són, i anys, com diuen per aquí. Aquestes no van durar ni 12 hores. Avui hi tornem. Quan s'acabi, tornarem. Anirem al carrer Cavallers i farem un mural amb aquell muro d'aquella casa que va caure segurament per jo per la vergonya d'aquest ajuntament. Seguim. El senyor Rajoy, aquest feixista que, com hi han dit, corrupte, de guant blanc, lladre, que ens governa a l'Estat i ara aquí també per imposició, va dir que aplicaven l'article per tornar a una suposada normalitat política. I ho hem de denunciar, perquè no entenc a què ni entenem a què s'estava referint. Normalitat què vol dir? Ens han confiscat papeletes, han entrat a diaris, a seus de partits polítics. Han registrat, ens han registrat quan anàvem pel carrer en cartellà, ens han pres els cartells, ens han pres enganxines, etc. Normalitat, quina normalitat? Ens han prohibit actes, no només aquí, sinó a la resta de l'Estat espanyol. Això és normalitat? Algú li sembla normal que passi això? Ens han requisat les urnes, ens van tancar els col·legis electorals. Això algú li sembla normal? Ens van enviar 10.000 policies que encara estan aquí i que els van veure durant la campanya electoral, però especialment l'1 d'octubre. Els van veure en tota la seva brutalitat. Van agredir a més d'un centenar, d'un xerxes, persones. Algú li sembla que això és normalitat? A quina normalitat vol tornar aquest home? Ens han aplicat el 155, han intervingut tota la Generalitat, han destituït a consellers, ens han assaltat la policia i la controlen ells des de Madrid. Això és normalitat? A quina normalitat vol tornar aquest home? Ens han convocat unes eleccions que ho tinguem clar, fem el que fem. Són imposades, no són les eleccions que volíem. Ja veurem què farem d'aquelles eleccions. La majoria de gent està dient de presentar-nos-hi. És un debat que hem de tenir. Segurament sí que ho farem, però són imposades i són colonials. Difamant i dient mentides cada dia. Inclús un ministre, un polític de Ciutadans, va dir a l'Estat espanyol que també havia de trucar a la premsa estrangera perquè digués les mateixes mentides que aquí s'estan dient. Això és normalitat? Aquesta és la normalitat que vol imposar el govern del PP de la mà de Ciutadans i el PSOE?
I per acabar, mig govern a la presó, els Jordis a la presó, mig govern a l'exili. Això no té ni cap ni peus i no és normalitat. I des d'aquí hem de fer una crida, i el més important, a totes les persones de l'estat espanyol que estiguin per la llibertat dels pobles, per la democràcia, per la llibertat d'expressió, pels drets socials i nacionals de les ciutadanes, a totes aquestes que paralitzin també l'estat, que surtin als carrers, que no facin cas a les cúpules dels seus partits que ja estan pensant en clau electoral i que únicament tenen l'objectiu d'esclafar la poca autonomia que ens queda. Espanyols i espanyoles, basques i bascos, castellanes, andaluses, gallegues, sortiu als carrers, pareu aquest estat, és l'única forma de tirar enrere, perquè això ens afecta a totes. La resposta ha de ser internacionalista, i de la mateixa forma que nosaltres estem amb les murcianes que van intentar durar l'ADE, estem amb les preses polítiques basques, estem amb l'Alfon, amb l'Andrés Bòdalo, etc. De la mateixa forma que estem amb elles, us demanem solidaritat, internacionalisme i que també ocupeu els carrers, que també són vostres i no dels descendents de Fraga, que deia que les calles eren sulles. Sortiu als carrers, aquí nosaltres, els i les catalanes, les que fem coses, recuperem l'esperit de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, recuperem la consigna, els carrers seran sempre nostres, perquè sempre que hem estat als carrers hem aconseguit allò que ens hem proposat. El govern fa la seva feina, però a nosaltres ens toca estar als carrers, que seran sempre nostres, perquè és des dels carrers, des de la transparència, des de l'assemblearisme, des dels comitès en defensa del referèndum i la resta d'entitats i plataformes sobiranistes que aconseguirem aturar aquest estat feixista i aconseguirem fer efectiva la República Catalana d'un inici i la República Nacional dels Països Catalans amb una altra. Llibertat, preses polítiques, visca la terra! I siguem capaços de veure que això és una carrera llarga, una carrera d'obstacles, amb un contrincant que sempre jugarà brut, sempre. I això ho hem de tenir molt en compte. Ells juguen una lliga, la Lliga Nacional, Soliga. Nosaltres hem de ser capaços de jugar la Lliga Internacional, la nostra. Hem de situar el nostre objectiu, el nostre repte a escala internacional. Europa té que saber, que sembla que a dia d'avui encara no ho sap, que el seu soci espanyol no respecta res, que juga brut, que no sap el que vol dir democràcia. I això Europa ho té que saber. I nosaltres hem de ser capaços d'explicar-li. Aquesta
Per nosaltres ha de ser la nostra lliga, la Lliga Europea. Companys, venen temps difícils, temps durs. Haurem de mobilitzar-nos, hem de pensar que aquesta carrera s'allarga. Sempre hem de fer-ho de manera cívica, endreçada i democràtica. Són les nostres cartes, no podem deixar de banda aquestes cartes. Si som capaços de fer-ho, assolirem el nostre objectiu, que és la República. Visca la República i visca Catalunya! Acabem, com sempre, cantant els segadors. Penseu abans de tot, recordeu, el dia 12, diumenge de la setmana que ve, mobilització important a Barcelona. És un altre 11 de setembre. Tarragonins, tarragonines, heu d'omplir busos i busos i busos. Apunteu-vos tothom, eh? Ens hem de trobar tots a Barcelona. Lo del diumenge dia 12 sí que és segur, lo demés anirem informant. I avui a les 10, casolada.